Aquest és el gran moment de les festes d'altura. Els gegants surten de casa i donen oficialment el tret de sortida a la Festa Major d'Olot. Van fer-ho ahir a 6:45 de la tarda, una imatge que no s'havia vist durant 2 anys seguits, ja que la tradicional cercavila s'havia vist alterada per culpa del temps. Sí, aquest any sí, per sort, perquè ja feia 2 anys de sequera i avui aquest any si hagués plogut ja no sé què haguéssim hagut de fer, poder sortir a les 12 de la nit. Els nens són els protagonistes de la primera tarda de festes i esperen amb ganes la sortida dels gegants, nans i cavallets. Pues molt bé, bueno, jo des que tinc ametlles quan vinc més les festes, no? Perquè si no abans sortíem a la nit i s'ha acabat. Però ara des que el tinc amb ell, bueno, de dia està a tope les festes. Bueno, doncs mira, després de 2 anys de no poder sortir, era molt i molt esperada aquest any la cercavila. Per fi, doncs, bueno, els nens em sembla que és un dia que se l'esperen molt, perquè de cop els veiem tots, i bueno, és un dia molt especial, jo diria que el més maco pels nens. I des de Rialles, doncs, ens encanta poder-hi participar, no hi faltem mai, igual que proposem unes quantes activitats dirigides a nens i famílies, que valen molt la pena, us les recomanem totes. Enguany els gegants han pogut completar el seu recorregut habitual i acompanyats de la faràndula dels barris i entitats de la ciutat han fet vibrar olotins i visitants amb els seus balls. Bueno, la nostra participació és fer disfrutar el màxim possible la gent, sobretot en especial la mainada, i que comencin les festes a tope i que s'ho passi tot molt bé. És el començament de les festes, ho cobrim i és una cosa important per la ciutat també. Bé, nosaltres venim de Menorca, no hem estat mai a les festes d'Olot i per això que tenim això, molta il·lusió, estem superpreparades a veure què ens deparen aquestes festes, no? Què traspassen. Hem sentit moltes coses, però sobretot que per anar en família són fantàstiques. Llavors estem molt il·lusionades a veure què passa. Els balladors també viuen amb molta emoció la cercavila, l'inici d'uns dies intensos on tots els ulls es fixen en ells. Fa molt de dies que l'esperem, aquests dies, els assajos. Només ens entrenem bàsicament per la cercavila aquesta d'avui, que és la més dura de totes. Quan surts de l'hospici l'adrenalina és brutal. La cara dels nens i dels pares i la gent que hi ha és la que vivim més intensament. I per molts de la faràndula, la cercavila d'avui és la més maca de totes, a part de demà Mare de Déu i el Ball de les Espelmes. Però aquesta d'avui especialment ens agrada molt. Molta, molt, moltíssim. Esperant aquí el moment. Estem allà, ja fa una setmana que en parlem. I arriba el dia i ja tots aquí estem tots a tope. Per primera vegada aquest 2016 les festes d'altura compten amb voluntaris que vetllen pel bon funcionament de tots els actes. Era un repte que volia complir i bueno, ho he aconseguit. I ho provaré ja que, si m'agrada o no m'agrada això. Estar alerta amb la gent, mirar que tothom sigui al seu lloc i anar seguint la cercavila perquè tot vagi al seu compàs. Estic col·laborant de voluntària a Sant Miquel i mitjançant els de Sant Miquel m'ho van oferir i ho vaig acceptar. Amb una cercavila rodona comencen 5 dies de festa major amb més de 150 activitats programades, la majoria gratuïtes i al carrer.